A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou a Delirium. Jo sóc el Magí i m'acompanya... El Marc. Avui tornem únicament a ser dos. Sí, sí, sí. Hòstia, això no pot ser. L'altre dia falta el Marc, no?, que estaves fent la volta al món. Sí. I avui sí, ens sí, falta sí, el Robert perquè m'ha dit que està fent un retir espiritual perquè es volia centrar en això de la música i tal i que per concentrar-se volia tancar-se en un lloc, una setmaneta, i havia d'estar allí, no? Vols dir-li alguna cosa? Bueno, des d'aquí molta força, que es recuperi a nivell espiritual. Això, que estava molt estressat, no? Diu que entre exàmens i tal estava superestressat i que al final ha hagut de... Bueno, doncs que es prepari per l'any que ve, que serà pitjor, no? No, pitjor vols dir? No sé. Bueno, no sé. Almenys a la selectivitat que estigui aquí, a veure si també marxarà, perquè... No? Bueno, avui no tenim convidat, al revés. Avui hem restat una persona, no? Del exacte, que som normalment. Cada vegada som menys aquí. Cada vegada som menys. Un dia va venir Llorenç, el dia que tu no hi eres i tal, sí, però bueno, esperem que el següent dia no faltis ni tu ni jo. Llavors, avui sense convidat hem preparat un programa, bueno, anava a dir diferent, però cada dia diem el mateix i no és així, no? Bueno. L'altre dia entre nosaltres parlàvem de tot això de fake news i fins i tot miràvem algunes notícies del Mundo Today, no? Que és aquell mitjà que suposo que alguns ja coneixeu, no? Que publica notícies. Bueno, anava a dir que colen, però potser no colen, no? Colen, a veure, a algú li cola. Podries colar-li a algú, sí, sí, sí. Potser a una... Potser a la meva àvia, sí. Però... A mi no. Vale, bueno, sí. Però bueno. Fan una mica de tot, no? Diguem que són d'un mitjà sí, que directament com el, publica... com es diu, el Mundo Despectivo. Oh, a Twitter, és veritat. A Twitter n'hi ha uns quants. A Twitter sí, jo crec que tots són, de fet, tots són així, no? Sí, tots són tuiteros. Hem aprofitat això, que l'altre dia ho parlàvem i miràvem aquesta, la seva web i tal, per preparar, diguem, una secció. Hem preparat 5 cadascú. Uh-huh. Llavors, el que farem és comentar notícies reals, o sigui, notícies absurdes, però que són reals, i algunes d'aquestes notícies que directament són falses, també són absurdes, però que són falses. Exacte, són pues, una estratègia per vendre, bàsicament. Sí. Quin és el problema? Que clar, com que els dos tipus de notícies són absurdes i cap de les dues sembla que coli, una serà veritat i l'altra no. Clar, una te la creus i l'altra no. És el tema de les fake news d'avui en dia. Sí, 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 per això, que al final ja ens ho creiem tot. Sí. Llavors, si les, ja tens, si les tens ja preparades, sí, si vols comença. Sí, jo començo. Fins i tot t'he preparat una foto que no la podré ensenyar bueno, a càmera. Bueno, m'ensenyes si vols. Perquè, bueno, potser ens vanegen de per vida, no? Hòstia, de què va? Vale, jo bueno, he d'endevinar si és, diguem, veritat o mentida del Mundo Today o del sí, que sigui, vale? Sí, sí. Anem fent així. Les tinc al mòbil, totes. Vale. Diu, la primera és... La gripe espanyola no era espanyola. Tothom saps què és la grip sí, i tal, sí, no? Sí, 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 sí. Però tal qual, o sigui, és això la notícia, directament, no? És, sí, és titular. Titular de primera portada. Jo diré que, tipus, que és mentida, que és una d'aquestes del Mundo Today. És que, no ho sé. O sigui, és, no, aquesta no és tan absurda, potser, però te quedes com... És mentira, com... o sigui, tu creus... Home, la gripe que era espanyola, no? Sí, vull pensar que sí. Vale. Si li deien així... Doncs no és certa. És veritat. És veritat. Mira, he fet un resum, mira. Algunos afirman que empezó en Francia o en China. Muchos sitúan primeros casos en la base militar de Estados Unidos. Vale. A l'any, ja el sabem tots, i coincideix amb un país... neutral a la Primera Guerra Mundial, com a Espanya. Sí, sí, sí. I en la qual cosa aquesta informació no queda censurada, ¿vale? La qual cosa fa que se centri, bueno, el món no parli com d'aquesta grip i només parli Espanya. Per tant, com popularment es va quedar el nom de la grip espanyola, perquè damunt els casos d'Europa... Vale. Majoritàriament eren d'Espanya.
una pura coincidència, encara que també estava en altres països europeus, però va començar als Estats Units. Bueno, però seria discutible, llavors. Home, clar, si li deien espanyola, per algun motiu era. Potser l'origen era un altre, però pensava que era directament xorra, perquè podria ser la notícia directament d'un... És com si et dic que el Covid és el Covid xino. Ja, això té sentit. Sí, però sí, si sí. et dic el Covid, jo què sé, el Covid d'Estats Units, ja. perquè Estats Units tenia més casos, doncs no té sentit. Ja, ja, però clar, com que la grip ja la coneixíem així, tipus, ja coneixíem la grip espanyola, doncs jo ja ho he relacionat. La grip jo no ho sabia, quan la vaig buscar. Bueno, de moment he perdut, per tant, ara te fa jo la meva, a veure si aconsegueixo que la lis. Bueno, m'has de dir, tu digue'm, bàsicament, si és veritat o mentida, i després ja entrarem en si és una xorrada o no. Vale. Aquesta és, són, tipus, una cosa que diu el Pedro Sánchez, vale? Està relacionada amb el Pedro Sánchez. El Pedro Sánchez diu, t'has de posar tu en la situació de si és veritat o mentida. Quería firmar mi nuevo libro, un llibre que té, con el pseudónimo de El Perro, pero la editorial no quiso. O sigui... La notícia sí. aquesta és que el Pedro Sánchez volia firmar, reconeix que volia firmar un llibre amb el nom del Perro, sí. però l'editorial no li va dir això. Llavors m'has de dir si és veritat o si directament és mentida. Sí, el llibre, si no m'equivoco, es diu Tierra Firme, no? Sí, crec que sí. Sí, sí, sí. És que l'he vist. No el llegiré, no tinc intenció, però... Tu què creus? Tot i que, ja t'ho dic, són molt xorres, però uf, porta la seva... És que aquesta jo crec que és mentira. De fet, a ell no li agrada que li diguin... És mentida. Bueno, no vols dir que no li agrada? Home, agradar no és la paraula, però bueno, si la gent ha començat a dir així, potser pels haters ja li ha agafat carinyo. Pot ser. No a veure, ell ja ha dit públicament que no. Ja, però, ja. Bueno, potser li agrada. No, l'has dit bé. Entre les confiances... L'has dit bé, home, seria estrany que firmés, el president del govern espanyol firmés amb el nom del Perro, però bueno... Bueno, jo... S'han vist. Tu has vist els TikToks de la compte del PP... Sí, sí, sí. Tots estan superactius tots, és una barbaritat. Sí, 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 sí. Podrien ser meus i tot. Podria publicar-los qualsevol banda. Sí, no és seriu. Vale, llegeix la segona, si vols. Vale, de moment, següent, no res, zero. Hòstia, aquesta. Una mujer simuló... No, espera. Vale, sí. T'has de posar en la situació de també Estats Units i tot això. Vale. Hi havia una persona, una dona, que tenia... tres pits, vale? I es va presentar a un reality show, vale, el 2014. La dona va passar al quiròfan per aconseguir això i si vols t'ensenyo una foto, és aquesta. Vale. Bueno, perquè pels que no ho vegin, no és cap foto aquí, vale, vale. Bueno, no es veu tant, sí, però sí. Sí. T'ha tapat, vale. Veritat o no? O sigui, i quina era l'última part del reality show? Que es va presentar al reality show. Vale. Afirmant que ella... Vale. Pues tenia tres pits. Vale. A veure, jo crec que... tot i que la d'abans era veritat i tal, jo crec que aquesta també és veritat. Bueno, en plan, ho dic des del primer moment, és veritat. És veritat que ella tenia tres pits. La notícia aquesta de que es... Bueno, que era... Les dues, no? Tipo, van juntes, que tenia sí. tres pits i llavors es va presentar un... Sí. El programa. Jo dic que la notícia en general és veritat. Què? És falsa. És falsa. No ho sé, sé que sona molt raro, però dic... A veure, home, això llavors què és, un edit? O és real? És un edit, això. Està editada aquesta foto. Clar, a veure, és que... La del mig... T'ho pots creure. La del mig és falsa. Vale. Les del costat, sí, òbviament, això podria ser. No m'estranyaria, tampoc, que algú es presenti... Perquè hi surt cada personatge, però hòstia... Clar, ella va anar al programa dient això. I, ja. I bueno, es va presentar així i la gent s'ho va creure i va fer el programa. Però realment no era així. Vale, vale, vale. Entens? Va, mig. No, no. Això, però si ho fan a Espanya, no m'estranyaria. Sí, és que per això, bueno, potser... Quin país m'has dit? Estats Units? M'assembla que sí. No, ho, tinc, no ho tinc empuntat, però Espanya m'assembla que capaços. Sí. Vale, te faig la següent. A veure. Això. Un hombre demanda a sus padres por haberle tenido sin su consentimiento. I relaciona també pues, que el fet de néixer o de que t'obliguin a néixer i tal, sense el teu consentiment, no? És com una espècie d'esclavitud. Llavors va denunciar els seus pares, un noi ja relativament gran, suposo, bueno, adult i conscient de lo que, bueno, o no, de lo que fa. Adult quants anys tenia? No ho sé, però potser devia ser un noi de... No ho sé, però potser posem-hi un noi d'uns 30 o 20. Un noi jove, però que ja és conscient de tot. Val, o sigui, ell va denunciar els seus pares... Mm. Perquè el van tenir sense el seu consentiment i que ho relacionava com amb... que l'estaven obligant a viure i que era com un esclau. Què creus, que és veritat o mentida? Tela, aquesta. És que sigui veritat o mentida és... és absurda. És... jo crec que és veritat, jo crec, no? Pues sí,
Sí, sí, és veritat. És que l'esclavo tot. Hòstia, anem 2-0 ja. Hem fet dos i anem 2-0. Sí, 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 és veritat. És veritat. És que... és absurda, però... encara podria colar. Tipo, és veritat, eh? Però dic, aquest encara pot colar. Sí, potser sí, però... Això on va ser? No ho sé. Després, si vols, la busco, però ara mateix no ho sé. Jo crec que no era Espanya. O jo crec que no. És que, clar, primer denunciar als teus pares és raro. Home, ja, i és que... A part, per això, suposo que no vas sortir endavant, no, la denúncia? No, crec que no. Que és que com ho fas, això, saps? En què dius? A veure... No sé com podria reaccionar tercera, el si jutge, aquí. Mira, ho he buscat, i si és la mateixa notícia, que suposo que sí, perquè no crec que hi hagi molts casos de gent que denuncia els seus pares per això, és un jove indi, de l'Índia. A l'Índia, eh? Sí, sí, 27 anys, t'ho he dit més o menys bé l'edat. O sigui, que ja era maduret, eh, el senyor? Sí, bueno, maduret, depèn de què, però sí, sí, sí. Vale, mira. Aquesta la faré bé, va, perquè ja total... Aquesta la pots fer bé. Home. Encontraron un tren nazi en Polònia con un tesoro escondido. Esta llegó a publicarse en medios oficiales de todo el mundo. És a dir, aquesta notícia va sortir a tot el món. Vale. I llavors què és? Que es van trobar un tresor nazi a Polònia a un tren. Vale. Jo crec que aquesta... Bueno, ara diré que em sona i tot, però jo dic que és veritat. És falsa, Magí. Però jo, pues a mi em sona alguna cosa així. No sé. Bueno, potser ara m'ho he inventat jo, però... no sé, algú dels nazis relacionats amb algun tresor... Pues a veure, els nazis tenien tresors, però... Que encontraron un tren nazi en Polònia con un tesoro escondido en un tren... Aquest és mentira. Potser en un altre lloc sí, però això és mentira. Ja. Uf, hòstia, que malament, tio. T'ho dic en sèrio, eh? I ara jo et pregunto. Sí? Amagaries un tresor, tu? Perquè un altre al... Home, però per què vols amagar-lo? Tipo, que hi guanyes, realment? No ho sé, pregunto. Dic, no sé què hi guanyes. Tu? Home, tu segur que no. Per això, que... Però... Home, si m'has sobrat i... Vols sí. Fer feliços als altres, però no ho sé. Però tu l'enterraries, l'amagaries a algun lloc? Potser l'enterraria. No sé a on, però potser l'enterraria. Però no ho posaria, no el deixaria aquí al mig, tampoc, saps? Algú... difícil. Però ja t'ho dic, és com una... Perds diners, però els guanyen un altre, eh? Sí, bueno, perds l'oportunitat de quedar-t'ho. Com una donació. Buf. Però potser al cap de milers d'anys ho troben, saps? Sí, potser sí. Vale, tinc una altra preparada. A veure si falles, perquè ja que almenys que jo no les encerto, doncs que fallis tu, no? Llavors, aquesta diu, a veure... hombre detenido en el Prat, tipo l'aeroport de Barcelona, detenido en el Prat por esconder medio kilo de cocaína bajo su peluquín. Tipo, va amagar mig quilo de droga, mig quilo de cocaïna, a sota la seva peluca, un home. Això? Crec que era un home. Això on? A l'aeroport de Barcelona, l'aeroport del Prat. Vale. Llavors m'has de dir si és veritat. És un factor molt important, que sigui a Barcelona. Per què? Ja perquè als aeroports de Barcelona passa de tot. Bueno, a tots. Tipo, si t'ha dit Londres, també podria ser, o no? Debajo de su peluquín. Doncs què creus que és veritat o mentida? Tela, eh? Podria ser veritat, eh? Tu digues. Jo crec... Jo no dono més pistes perquè ja... Jo crec que és veritat. Pues sí. Sí, sí, és veritat, és veritat. Jo també vaig flipar. Aquesta, potser de les tres que t'he dit, és la més... La més coherent, no? Hòstia, la més coherent? Potser és més normal... Bueno, no sé què és més normal, si el del Perro Sánchez o... És que primer passar droga a un aeroport, avui en dia és no complicat, lo següent. Ja, no ho ja, dic ja, per ja. Experiència, però igualment. Però anava a dir. Suposo que sí. Vale, sí, sí, sí. Però sota la peluca? No sé, devia portar pues, un bon cabell, no? Com per amagar-ho tot així, però... Sí, devia tenir un gos al cap. Com... devia tenir allí tota la... On l'amagries, tu? No, a cap lloc. A cap lloc? Tu ja estàs insinuant aquí coses, o què? És que ho dic en relació amb la notícia. Vale, jo vale. És que sota la peluca no l'amagaria. Home, no, jo tampoc. No sé on l'amagaria, però sota la peluca tampoc. Això és com un cop al tatall... El nostre company, que està de retir espiritual, ens va dir un dia, a un podcast que vam fer, crec que és el que teníem amb el Llorenç, que com aniríem vestits si haguéssim de fer un crim. El tio això ho pregunta i diu, pues jo aniria... Bueno, són preguntes curioses, Curioses, però que... Jo no l'amagaria, la droga. Per què la no? Passaria normal. Però és que llavors ja ni... Estaria, entre... No entre la roba, però la tindria, pues...
amb una bossa normal o alguna cosa així, perquè és tan obvi que potser la policia no es donaria... Però tens algun, almenys tens alguna probabilitat, alguna esperança, si l'amagues on sigui, que no crec que, o sigui, no crec que sortissi bé la jugada, no? Però almenys podries intentar-ho, però si ja directament vas allí, és com... Sí. Té, potser se li va caure la peluca. No, no crec, no crec, però allò ho devien notar. Tens alguna més, sí, no, cara? Sí, sí. A veure si remonto, almenys. L'última que m'has dit, quina era? L'última és la del tren nazi. Vale. Amb el tresor. Vale, vale. Vale. Un bebé de 14 meses compra un carro en eBay, plataforma per comprar productes online, con el mòbil de su padre. O sigui, que un bebé li agafa el mòbil a son pare, bueno, devia tocar coses sense voler, no? No, no, no sé com ho va fer. Vale. 14 mesos, eh? Un any i uns mesos més. Buah. Imagina't, eh? Vale. Home, m'estranya que un nen faci això d'un any o alguna cosa, però podria ser. Tipo, si el pare deixa el mòbil a algun lloc obert i comença a tocar coses, què has dit? Que va comprar un què? O va és comprar... No és important el que va comprar. Un carro. Vale. Bueno, potser... Era... Bueno, vale, vale, és igual. Jo crec que aquesta, tot i que és molt rara, jo crec que és veritat. Perquè és absurd, però podria passar. Si... És veritat. Menys mal. És veritat. Menys mal. Menys... Bueno, anem remuntant. Ja però no remuntaré, carro? Però... Quin carro seria? Un carro de... Però potser, depèn de com estigui escrit, potser es, se refereix a un cotxe. Tipo, bueno, no sé d'on és la notícia, però... Saps? Potser un carro en plan un cotxe, però per eBay un cotxe no. O pot ser un carro de la compra o alguna cosa així, però no crec. Llavors no és notícia, és que m'estranya això. A l'eBay no he comprat mai, però... No sé. No, no sé, no, no sé. Però bueno, la cosa és que un nen amb 14 anys toqui dues coses al mòbil i compri. No, 14 no. Ai, 14 mesos. Mesos. No, amb 14 anys també... 14 anys de compra... La típica, no, amb 14 anys també es veuen les típiques notícies d'un nen que s'ha gastat 5.000 euros en el FIFA o alguna cosa així de sons pares. No t'ha sortit mai això, ja. O amb 14 o amb 12, és igual. Vale, tinc la quarta. Jo la quarta és l'última que tinc, llavors. Crec que a tu encara te'n queda una. Sí. Fem així. Diu, un hombre se pasa 5 horas en una tienda de puertas al ser incapaz de encontrar la salida. És una espècie d'IKEA, saps? O sigui, un home que es passa literalment 5 hores a una botiga, un, suposo que gran botiga, gran tenda, de portes, i va estar 5 hores buscant la sortida i no... Bueno, al final la va trobar, suposo. Una botiga, una, però una botiga de què? Ja, un... Diu de puertas, no sé. Una botiga de puertas. La notícia diu això, però... Però pot ser un IKEA o algun lloc d'aquests, no? Que, home, si és un IKEA, si és un IKEA, me quedo jo a viure allí. Tu creus, no? Si és un IKEA, tu creus. No per això, no per dir marques, però... Cinc una botiga d'aquest buscant. Estil. Sí, buscant la sortida. Això hi ha gent que, independentment de si... La va trobar o no? Suposo que sí, no? Al final, per això la notícia devia ser que va estar 5 hores i al final la va trobar. Ara t'has de mullar tu de si és veritat o no. Per molt absurd que sembli. Jo crec que sí. Pues no, és mentida. Aquesta sí que la vaig treure del que hem dit abans, del Mundo Today, perquè sortia la foto fins i tot d'un munt de portes vermelles i un home començant a obrir és que, els panys. A veure, la notícia és rara, perquè diu en la què? Tienda de puertas. Tienda de puertas. És bueno, és absurd. Sí, és absurd. Tu imagina no, que tot no això estigués ple de portes, ja. Jo obrim portes. Clar, i entres a una altra sala i una altra sala... Home, és, tipus, és absurd, però coses pitjors. I és que 5 hores són moltes, eh? Ja, però per dir alguna cosa, sí. Però segur que hi ha algun cas de gent que s'ha perdut en botigues d'aquestes. O botigues no tan grans. Bueno, el súper, tu no t'has perdut mai amb... Bueno, un... 8 anys. Sí, o a un parc central o alguna cosa així, saps? Un centre comercial sí, potent, això sí, això sí. Això sí que tinc experiència en perdre'm allí. Jo crec que tothom. De petit, però... De gran ja no em perdo. No em faltaria. Vale, digues l'última, si vols. Ah, sí, l'última. Almenys per mi, dic, per cada bé, a veure si l'encerto i almenys. Sí. Pues, és la de... Vale. Vale. Un... Ja rius, o sigui, això que mentida. Un ja. Comando sí. De gordos assalten el canal cocina. Sí o no? El canal cocina... Bueno, el canal cocina és un programa de cuina. El canal cocina és un programa de... És un programa de tele. Vale, vale. D'Espanya, vale? Vale, vale, vale. És aquesta la notícia, tipus. És aquesta, és titular, eh? Qual, un grup sí. De gordos, vale, vale. No, a veure, no tenen... O sigui, per ser gordos no tenen per què assaltar cap canal de cuina, tampoc, no? Però bueno, els canals de cuina s'han vist coses molt rares perquè te'n recordes d'aquell, no? Que estava fent un... Com era allò? Un pollo putero. Ah, sí, el pollo putero. El van fer fora, amb aquest senyor. Això t'ho deia. No, dic, entenc, per potser què? No cal, anava a dir, potser no cal explicar el que va dir, no? Aquell senyor, aquest sí que era gros, amb la bata i tal. Sí. Estava fent el pollo putero. És que i... els...
els cuiners mengen bé, eh? Sí, bueno, hi ha de tot, suposo, però... Hi ha de tot, però... La notícia jo crec que és falsa, que és mentida, perquè aquesta potser sí que és absurda real. És mentira. Vale, vale, vale. És mentira, però podria ser real, eh? M'acola més l'altra, potser, eh? No ho sé, perquè aquesta... Uf, això d'un grup de gordes assalta canal con cecina... És que tela, assaltar un canal... Bueno, assaltar... És... Suposo que entrar allí i menjar... O fer el tonto i menjar, començar... I menjar de tot, no? Per això algú així, t'ho dic, saps? Bueno, has guanyat tu. Ben jugat. Sí. Al final ha estat més igualat, he remuntat, però bueno, has guanyat tu. Tot i que tenia 4. Sí, al final has remuntat, eh? A veure si seràs del Madrid, ara. No estamos tan mal, eh? Bueno, si vols ara ja em pots preguntar l'hora, quina hora és, ho saps? O... Sí, imagina quina hora és. Bé, doncs són les 10:49 i esperem que us hagi agradat. Bona nit. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.